Els anys 84-83 teníem un parc de trens, especialment a la línia 3, que van començar a funcionar l'any 24, o sigui, estàvem complint 60 anys de material. S'ha de dir que cada dia sortien a funcionar, eh? Sortien a prestar el servei. El que passa és que cada vegada el manteniment era més costós, més difícil, no havia peces de recambi. El prospecto que se hizo de mayo del 97, que hablaba que era cuando se pusieron el servicio, bueno, después de ponerse el servicio. No, hubo un gran aquí, salto tecnológico. Sí, entonces, sí. Aquí se habla de un proyecto para dos series. Claro, las de la línea 1 y la de la línea 3. Llavors, vam començar a fer el plec de condicions amb les idees de estalvi energètic, confort, comoditat al passatge per tenir circulació entre tren, entre cotxes, aire condicionat. Bueno, vam fer moltes reunions amb els fabricants, vam fer moltes visites per Europa, bàsicament per molts metros d'Europa, i evidentment també tota l'experiència dels nostres tècnics, que tenien tota l'experiència molt valuosa del manteniment, i en base a tot això vam dissenyar aquest tren, que jo diria que després ha sigut els estàndards no només de Metro Barcelona, sinó europeus, vull dir, han anat molt cap al mateix tipus de tren que ara tenim. Esto es otra característica de este tren, ¿no? Que había mucha información para el conductor, el panel de mando y tal. Siéntate, Ramón. A ver si... Y una cosa muy importante, que ahora está apagada, es el display. Fueron los primeros trenes que tenían un display en el año 84. Ahora parecería una cosa ridícula, pero en aquel momento fue un sistema muy importante. I vam canviar tota la tecnologia que teníem acumulada des de l'any 24 per aquesta nova, que va ser el principi de les posteriors que van venir. I això amb la remodelació es va permetre també amb aquest concepte inicial de tren que pogués evolucionar, que no fos un tren, ja sabíem que les exigències anirien evolucionant i llavors que el tren ja estigués preparat per poder evolucionar.